Què estàs fent, Tanit? Java. Però què estàs fent? Java. Que fas un cafè? No. I què estàs fent? Java. Mira, Java. I ara posa-hi una mica de sucre. I una mica de xocolata. I què més? Una patata. Una patata? Va, posa-hi una patata. Què més hi poses? Patata gran. Una patata gran? A veure com li poses la patata gran. I què més? Què més? I li dones a la Nina? A veure com s'ho menja la Nina. Mira, ha menjat! S'ho ha menjat tot? Ja està! Ara fes-li menjar per al conillet. Un conillet? Sí, per al conillet. Mira el conillet. Com que no el veus? És una mica gros aquest conill, eh? No. Mira, està aquí. Ah. Molt bé. S'ho menja tot. I Tanit, quines lletres són aquestes? Quina és aquesta? La teva Tanit. I aquesta? La teva Tena. I aquesta? La teva papà. I aquesta? La teva mamà. I aquesta? La teva Carme. De Cati. La Cati. I aquesta? La teva O. Això és la C de Carme. La teva mamà. I aquesta? O. No te'n recordes, la J de Joan. O de Joan. I què has fet aquí? Què és tot això, a veure? Qui t'ha enviat això? La carta, eh? La carta de Nuna. I la de la Marieta, i la de la Bella. I el dibuix que vas fer a l'església, eh? Aquest dibuix. Vinga. Molt bé. La taula. Mira el collage que vas fer, eh? Oh, hi ha de tot. Hi ha algues, petxines, sorra, crancs, lapes, algues, hi ha de tot, eh? Oh, i aquests que vas fer? Què és aquests dibuixos que eren aquí, Tanit? Carambes, quins dibuixos, eh? I això és el que veus per la finestra. Yeah.